bona nit, benvingudes, benvinguts. Obrim el taló i us saludem, us convidem a participar en aquesta 36a nit de l'edició, una 36a edició, valgui la redundància, en la qual celebrem que ens tornem a trobar, ens tornem a veure les cares després de 2 anys de no fer-ho. Aquesta nit vol ser un homenatge, bàsicament, i sobretot un reconeixement a l'esforç del sector, un sector editorial que, com bé sabeu, ha passat per un any especialment difícil. Gràcies per ser-hi avui, gràcies també al Teatre Condal per deixar-nos ser-hi, per cedir-nos aquest espai, per convidar-nos a un viatge amb l'Orient Express, que ja tenim els vagons mig ocupats i que ara seguirem ocupant. I serà un viatge pel món de l'edició, amb molt bona companyia. També us he de dir que igual hi ha una mica de justícia poètica. Recordeu que Agatha Christie, respira l'esperit d'Agatha Christie en aquestes parets, és la dona que més exemplars de la història de la literatura ha venut després de, amb el permís de Shakespeare i la Bíblia. O sigui que tant de bo el seu esperit ens acompanyi. El nostre viatge d'aquesta nit el volem començar convidant a pujar a l'escenari. Avui convidarem molta gent a pujar a l'escenari. El senyor Patrici Tixis, que és el president del Gremi d'Editors de Catalunya i que tinc per aquí a la platea per algun lloc, m'agradaria que pugés a l'escenari perquè amb ell començarem una mica aquest viatge, ens donarà les paraules de benvinguda que toca i tenir un bon company de viatge sempre va bé, així que Patrici, cap a l'escenari i celebrem aquesta 36a edició de la nit de l'edició. Tot teu. Gràcies. Bona tarda a tots i gràcies, Anna, i gràcies també, Irene, per aquesta presentació. Perquè ho sapigueu, l'Anna Pérez Pagès és la directora del magazín cultural de BTV, Àrtic, i la Irene Joder, a part d'una excel·lent violinista, és també una molt bona actriu i cantant, i que ens ajudaran una mica a amenitzar aquesta vetllada, aquesta entrega de guardons. Ja veieu que l'edició de plasma de l'any passat l'hem substituït per un tren i un violí. Res més literari i simbòlic que un tren i un violí per inspirar-nos i per simbolitzar una miqueta el que necessitem en aquests moments, el que seria la serenitat, seria el moviment i seria també el pas del temps. Jo crec que ja podem començar. Som-hi. Comencem amb les salutacions de rigor i m'agradaria saludar el secretari general del Departament de Cultura de la Generalitat, a la vicepresidenta segona del Parlament, el tinent d'alcaldia de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, a la directora general del Llibre i Foment de la Lectura del Ministeri de Cultura i Esports i a presidents de gremis i associacions que ens acompanyeu. Veig en Joan Sala, president de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, a la Carme Ferrer, presidenta de l'Associació del Gremi de Llibreters, en Joan Nogués, president del Gremi d'Arts Gràfiques, i també en Pep Amargant, que és el vicepresident del Gremi de Distribuïdors, en Daniel Fernández, que després us explicaré què fa per aquí dalt, president de Cedro i patrocinador d'aquest acte, també en David Castillo, president de l'Associació Col·legial d'Escriptors, i en Daniel Fernández, que és perdó, no es diu Daniel, el president de Focus, que ens ha ajudat, en Daniel Martínez, que ens està ajudant moltíssim amb tota aquesta construcció d'aquest espai d'avui. Moltíssimes gràcies a tots. I amics i col·legues, benvinguts a la 36a nit de l'edició. De fet, potser us preguntareu què fan tots ells asseguts aquí dalt de l'escenari, però en realitat el que volem fer, el motiu de tenir-los aquí asseguts és, a diferència de la novel·la de l'Agatha Christie, que hi havia tots els que hi havia dalt del tren, que eren 12, tenien un objectiu comú, que era fer desaparèixer del mapa un dels passatgers del tren que venia d'Istanbul. Ells no tenen, crec, cap enemic comú. El que sí que tenen és una afició comú i un esperit comú que ens uneix a tots, que és el nostre amor pel llibre. En aquest cas, el llibre, com deia Borges, és l'únic instrument inventat per l'home que no és una extensió del seu cos. Borges deia una cosa així com el microscopi és l'extensió de la vista,
el telèfon és l'extensió de la veu, l'espasa és l'extensió del braç, però el llibre no. El llibre és l'extensió de la imaginació. I ara m'agradaria que féssiu un esforç i imagineu, més que les persones que esteu veient aquí darrere, el que veieu és el que simbolitzen realment elles. Elles simbolitzen esforç, simbolitzen dedicació i simbolitzen compromís amb la difusió del coneixement en molts diferents àmbits. Ells són representants de les editorials que aquest any celebren anys rodons. Una de les nostres, del que estem més orgullosos de fer cada nit de l'edició és commemorar conjuntament les editorials que celebren anys rodons. Avui aquesta nit en tenim 5 que celebren anys rodons. Darrere d'aquestes mascaretes, potser no els reconeixereu, però jo us dic qui són. Tenim per una banda en Jordi Ferrer i en Josep Maria Oliver, que són 2 cossetans que varen fundar fa 25 anys l'editorial Cossetània. Va ser l'embrió del que avui és ja un gran grup editorial en català que es diu Nou Grup Editorial. També veureu en Xavier i en David Beneito. Mira'ls, allà són. 2 bons coneguts del sector, de família ja que ha treballat en diverses activitats del sector i que també fa 25 anys van crear les edicions del llibre universitari. En Josep Maria Artigal, que està assegut aquí a la cadira, també fa 25 anys va iniciar un projecte personal i que avui celebra aquest 25è aniversari. I de 75 en tenim 2, molt conegudes per tots nosaltres. En Martí Nadal, no el veig ara, on està en Martí? Aquí amagadet. En Martí representa, és l'ànima avui d'Editorial Alpina, que fa 75 anys va néixer a Granollers. I en Daniel Fernández, president d'Edasa, com tots sabeu, fa 75 anys la va fundar a Buenos Aires un exiliat català, Antonio López Llausàs. Avui Edasa ja té també seu a Barcelona i podem commemorar tots plegats aquest 75 aniversari. També donem 3 premis, dels quals 2 són aquí a l'escenari. Una d'elles és la Margarida Palmer, que rebrà el premi a la traducció, a la millor traducció, que dona l'Associació Col·legial d'Escriptors. És el Premi Àngel Crespo, que cada any reconeix una traducció. Aquest premi serà per la traducció de l'obra Otoño d'Ile Smith. I un altre dels guardons és per Merche París. Merche París, aquí estàs. La Merche París té el premi, ella té una llibreria a Lleida, el Genet Blau, que amb el temps ha anat creixent i fa 4 dies ha obert una llibreria també a Barcelona, molt activa, i la Cambra del Llibre de Catalunya li reconeix amb el memorial Fernando Lara, que és un premi a la iniciativa empresarial jove. Els tenim aquí. Hi ha un altre tercer guardó, que és el guardó que clausurarà tota aquesta nit, un guardó que no estan aquí a dalt de l'escenari, però són aquí darrere amb nosaltres i després els farem pujar. Ja pujareu quan l'Anna us cridi, que són en Joan Gràcia, en Paco Mir i en Carles Sans, el tricicle, que com sabeu han estat guardonats per al jurat, integrat per periodistes i editors, amb el Premi Atlàntida. Eduardo Mendoza els acompanya també perquè ens farà la glosa del tricicle. Serà tot un luxe escoltar-vos. Bé, jo crec que podríem dir aquest any que tenim la sort, i això ho diem cada any i és veritat, tenim la sort de treballar i d'estar treballant en un ofici que és realment engrescador. Som un ofici del qual en moltes ocasions ens han dit que teníem els dies comptats. Però de cada crisi que hi ha hagut n'hem sortit una miqueta més forts. Si ens mirem una mica a la cara tots els que estem aquí, tots sabem que som un sector atomitzat, som un sector més aviat amb moltes empreses. Penseu que en aquest moment en el gremi representem més de 375 segells editorials, tots amb seu a Catalunya. I aquí, a darrere d'aquesta gran diversitat i aquesta gran pluralitat, hi ha editorials molt petites, hi ha editorials mitjanes de referència i hi ha també grans grups editorials. En realitat, tot això fa que produïm més del 50% de tota l'activitat editorial que hi ha en el conjunt d'Espanya.
I si concretem una mica més i anem a veure la literatura, el 80% de la literatura que es fa arreu d'Espanya es fa des d'aquí. I si mirem el món del còmic, el 70%. I si mirem la literatura infantil i juvenil, més o menys, al voltant del 68%. En conjunt, i perdoneu que us doni 4 xifres ara, però em sembla que és una manera d'expressar l'orgull que sentim per estar en aquest sector, en conjunt estarem facturant al voltant dels 1.200 milions d'euros i donant feina a uns 15.000 treballadors. Però la qualitat més important que tenim no és el volum. La qualitat més important que tenim és la capacitat de resiliència. En 500 anys n'hem vist de tots colors. Ja també ho veiem l'any passat, que vam donar un premi, el Premi Atlàntic, el donàvem a les 3 llibreries més antigues de Catalunya, que portaven més de 150 anys funcionant. Però la veritat és que fa molt poc, fa 2 o 3 anys enrere, o 4, quan vam començar a veure que en tot l'espai global les noves formes d'entreteniment cultural estaven imposant-se amb força, realment vam haver d'estar molt atents i vam haver de canviar moltes coses per intentar connectar amb aquests nous canvis d'hàbits de consum que realment s'han accelerat durant la pandèmia. Aquesta pandèmia ens ha permès una cosa claríssima, que és mirar de cara a cara als ulls un entreteniment cultural que fins ara pensàvem que ens portava molt avantatge. I la veritat és que després d'aquests 2 anys que hem viscut amb la pandèmia, el llibre ha sortit àmpliament reforçat. Ho diuen les dades, es veu amb el creixement, tots sabeu com ens ha anat aquest any, per tant, jo crec que ens podem felicitar moltíssim. Ara bé, el que no hem de fer és mirar-nos al melic contínuament i dir que fem les coses molt bé. Crec que el que hem de fer és anar millorant una miqueta més. Estem davant d'una realitat que es llegeix més, que les llibreries de proximitat han accelerat el seu creixement i els hi ha anat molt bé, cosa que celebrem, i que tota la cadena de valor industrial del llibre crec que estem treballant conjuntament per intentar fer el que cal per aconseguir canviar una miqueta les coses. Què necessitem pel futur, aprofitant que tenim la presència de representants de les administracions que cada dia ens escolten, però que jo crec que val la pena fer un petit resum de dir, escolteu, hem de treballar junts per seguir augmentant la base de lectors. No en tenim prou. Si ens mirem els països del nostre entorn, encara llegim poc. Llegim més que el que llegíem, però no llegim suficient. I si us fixeu, els països econòmicament més desenvolupats són els països que tenen índexs de lectura més alts i tenen també índexs de comprensió lectora més alts. Jo crec que si aconseguim donar-li la volta, i per això ja fa temps que estem reclamant, tant des del gremi com des de la Federació Espanyola d'Editors, un pacte social entre totes les forces polítiques perquè dissenyem polítiques de suport a la lectura que vagin més enllà de les legislatures, perquè puguem fer una feina realment que permeti incrementar i que la lectura arribi a tothom. Sobretot ara, en un moment en el que el llibre ha tornat a posar-se en el centre del debat. Una altra de les coses que hem de fer és la digitalització i la modernització. Tenim per endavant ara uns fons que venen de Brussel·les sobre els fons Next Generation, que són per modernitzar i digitalitzar el sector, i amb això també estem treballant amb l'administració i sobretot amb el Ministeri de Cultura perquè una part dels diners que vinguin al Ministeri de Cultura per al llibre i per la modernització del llibre serveixin per modernitzar també les nostres estructures productives, perquè la digitalització no és només fer més audiollibres o llibres electrònics o fer més comerç electrònic. La digitalització també vol dir millorar els processos industrials que ens facin ser més efectius i que puguem fer les coses amb molta més eficiència de cara al que necessita el lector, que com us he dit abans i tots sabeu, ha canviat els hàbits i vol llegir i vol arribar a contactar amb els llibres en qualsevol moment i quan li ve bé per poder llegir. I això jo crec que estarem en línia perquè l'any que ve puguem començar a treballar-ho, perquè això requereix inversions i aquestes inversions volen dir diners i aquests diners hi són i hem de mirar de canalitzar-los perquè arribin a tothom que els necessiti. L'altre tema és la internacionalització. Som editorials que tenim bàsicament la projecció cap a Amèrica Llatina. Aquests 2 últims anys no han anat massa bé les coses a Amèrica Llatina, és veritat, però sí que hi ha un canvi i que creiem que hem d'anar mirant d'obrir nous mercats en altres llocs, no només a Europa, que ja hi som, sinó també
cap a Àsia i mercats nous que ens permetin obrir una miqueta l'espai. Som, i moltes de les editorials que esteu aquí, teniu una clara vocació exportadora i l'hem de reforçar. Tots aquests reptes, n'hi ha un altre encara que em deixo i que crec que també és molt important, que és el de la defensa de la propietat intel·lectual. Aquest tema és clau per a nosaltres. Sabeu que Europa és l'espai en el que es mou millor tot el que és contingut, mentre que en altres parts, sobretot a l'altra zona de l'Atlàntic, als Estats Units, hi ha una onada molt gran de les empreses tecnològiques i de les plataformes per intentar trencar aquest esquema de protecció dels drets de la propietat intel·lectual que tant d'esforç ens ha costat aconseguir. De tota manera, us he de dir que jo no soc pessimista en aquest sentit. Per exemple, fa relativament poc s'acaba de transposar una directiva europea que en el cas d'Espanya, per exemple, fa que les plataformes que fins ara no eren responsables quan es pugessin continguts a la xarxa, a partir d'ara seran responsables judicialment de si hi ha continguts il·legals a les plataformes. Per tant, d'alguna manera estem intentant protegir la propietat intel·lectual. Hauríem d'anar a més? Sí, segurament que sí, i que hi ha coses que s'han de millorar també, perquè aquesta mateixa directiva deixa d'alguna manera, en alguns casos també, sense protecció determinats autors quan es tracta d'arribar amb els diaris i amb els editors de premsa. Però tot plegat, el que vull dir és que és un tema que l'hem de vigilar molt de cara al futur, perquè és constant aquesta amenaça. Bé, tots aquests reptes nosaltres no els podem afrontar en solitari, com podeu imaginar, però hi tenim moltes coses a aportar. I realment el suport que tenim de l'administració fins ara és important, durant aquesta pandèmia l'hem tingut i ha sigut rellevant, però creiem que no és suficient. Penseu que som la primera indústria cultural del país, la primera, i també som la menys subvencionada. Per tant, què vol dir això? Vol dir que nosaltres estem fent la feina, que som un sector actiu, però alhora necessitem uns suports per afrontar aquests reptes que us deia, la millora de la lectura, per afrontar la internacionalització, per afrontar la protecció de la propietat intel·lectual, per afrontar les inversions. Les coses que venen ara aquest any 2022, esperem que la pandèmia ens les aclareixi una mica. Estem ja treballant amb la Generalitat i amb l'Ajuntament, sobretot de Barcelona, per al Sant Jordi d'aquest any que ve. Sant Jordi d'aquest any que ve ens caurà en un dissabte, per tant, pot ser un dia realment bonic després de pensar en el que l'any passat encara el vam tenir amb moltes mesures de seguretat. També volem posar sobre la taula el llibre estiu altra vegada. També tindrem una setmana del llibre en català potent. Amb la Fira de Barcelona estem treballant la millora dels salons del còmic i del manga, que com sabeu, especialment aquest any, el món del còmic ha fet una explosió tremenda i que hi ha una gran afició, sobretot al voltant del món del manga, i realment estem en un moment en el que tot conflueix perquè si fem bé les coses puguem mantenir almenys aquest volum que hem aconseguit durant aquest any i aquest nivell que tenim en aquest moment. Jo crec que ja ho tenim tot, ens falta només acabar d'endreçar la infraestructura més important en el món del llibre que s'ha de fer en aquesta ciutat de Barcelona, que és la gran biblioteca, que és històricament és un repte que té pendent aquesta ciutat. Sembla que les coses s'han començat a posar en marxa, no sabem encara quin és el projecte que hi ha a darrere d'aquesta nova gran biblioteca, però sens dubte esperem i esperem tenir l'oportunitat de poder donar la nostra opinió de que sigui una biblioteca que arquitectònicament sigui icònica, però que al mateix temps tingui uns continguts que ens permeti reflectir no només la modernitat actual, sinó també una mica la història i que reflecteixi el que és aquesta ciutat literària per excel·lència i no en va té aquest reconeixement per part de la UNESCO. Bé, com veieu, tenim molta feina per endavant. Festina lente, deia l'emperador August, que més o menys mal traduït podria ser anem a poc, que tenim molta pressa. Doncs jo us diria, anem a començar l'acte ja.
I abans voldria dedicar uns minuts d'agraïment a l'equip de Focus i a l'equip de Taleia, que estan darrere les bambalines, que han treballat moltíssim perquè pugueu disfrutar d'aquesta estoneta amb tots nosaltres. A tot l'equip del gremi, dirigit per en Pep Lafarga, el secretari general i gerent, que està fent una feina extraordinària i de veritat això no seria possible sense la tasca que està fent ell, i també la feina que fan tots els companys i que han fet fins ara tots els companys de la Junta Directiva del gremi, que durant tots aquests darrers 4 anys han estat i han viscut uns períodes realment de transformació molt importants de la nostra indústria. I ens han servit per adonar-nos que la cooperació entre tots plegats és la clau per afrontar els reptes que tenim. Gràcies a tots, companys de la Junta, pel vostre compromís. I jo ara, Anna i Irene, em quedo a les vostres mans per fer el que convingui fins al final de l'acte i a vosaltres desitjar-vos moltes gràcies i bones festes. Patrici, moltes gràcies. No, mira, fem una cosa. No marxis. Et canvio el lloc, prens posicions, si et sembla, en aquest vagó, on convidaré ara mateix a pujar més gent, perquè dic bons companys de viatge, ja hem dit que és clau, i per tant demanaré que pugin ara mateix al tren diverses persones que lliuraran diversos premis aquesta nit. Són el senyor Gabriel Ormaechea, secretari del jurat del Premi Àngel Crespo, la senyora María José Gálvez, directora general del Libro y Fomento de la Lectura del Ministerio de Cultura y Deportes del Gobierno de España, la senyora Assumpta Escarp, vicepresidenta segona de la Mesa del Parlament de Catalunya, el senyor Jordi Foz, secretari general de Cultura de la Generalitat de Catalunya, i el Jordi Martí, sisè tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona. Aneu venint cap aquí, sisplau, a ritme de violí, aneu prenent posicions. Aquí teniu el vostre vagó. Benvinguts. Us he de dir que per aquí el senyor Ormaechea s'espera aquí perquè lliurarà un premi. Veig que ho té molt controlat. Aquí podeu anar passant, sisplau, gràcies. He de dir-vos una cosa. Benvinguts a l'Orient Express. He de dir-vos una cosa, sobretot els que recolliu premis i els que doneu agraïments. No agafeu el discurs del Patrici Tixis com a referent, perquè la idea és fer un agraïment curt i el Patrici ja sabem que podria tirar ell mateix presentant la gala directament, però ja ho sabíem, no? Ja ho sabíem, Patrici, no passa res. Ara que us tenim tots aquí dalt, ja que tenim aquí el senyor Gabriel Ormaechea, serà ell el que lliurarà el primer premi d'aquesta nit. És el Premi de Traducció Àngel Crespo, que es lliura per part de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya des de l'any 1998. Està reconegut com un dels certàmens més prestigiosos del món de la traducció. És un guardó, està clar, que pren el seu nom del poeta, assagista, humanista i traductor Àngel Crespo, que de fet va néixer a Ciutat Real el 1926, però com molts sabreu va passar els últims anys de la seva vida a Barcelona. Aquest premi, perquè ens feu una idea, l'han guanyat fins a dia d'avui traductors com Victoria Alonso Blanco, José María Micó, Juan de Solà, Carlos Fortea, Celia Filippetto, Mònica Esgustovà o Adam Kovacic, entre molts d'altres. I avui sumem a aquesta llista de guanyadors del Premi Àngel Crespo a la Magdalena Palmer per la seva traducció de l'anglès al castellà de l'obra Otoño d'Ali Smith, publicada per Nòrdica Libros. Per tant, Magdalena, vine cap aquí. On tenim la Magdalena? Per aquí. I el senyor Ormaechea, mireu, poseu-vos aquí, aquí ens posem aquí per fer una mica la foto. Magdalena, tens un moment de glòria per dir unes paraules? Nosaltres ens esperem aquí mentre la Magdalena pren la paraula. Buenas noches, bona nit. Me dedico a la traducción desde hace más de 20 años y como os podéis imaginar, en el camino ha habido un poco de todo. De entre lo bueno, que ha sido mucho, me gustaría mencionar a Diego Moreno, editor de Nórdica, por su complicidad y por confiarme la traducción de una autora excepcional. A mis primeros editores, Susana Andrés y Jonio González, que me cuidaron y apoyaron en mis inicios. Y a mis colegas, capaces de transformar un oficio solitario en un lugar acogedor. Cómo no, gracias al jurado que me ha concedido este premio, que es un honor y una gran alegría, y a CEC, Cedro y el Gremio de Editors por convocarlo. En su novela Otoño,
Ali Smith usa los estragos del Brexit en la sociedad británica para hablarnos de la deshumanización, una lluvia ácida que impregna todo lo cotidiano. Para combatirla, la autora apela al poder redentor del arte y la literatura. Otoño es un canto de amor a los libros, ese objeto perfecto, una celebración que nos lleva a esta noche, una nit de l'edició donde festejamos que, pese a los malos augurios, el libro sigue vivito y coleando, inmune al desaliento y a los numerosos depredadores que lo acechan. El libro sigue vivo, sí, pero me preocupa que el traductor literario acabe siendo una especie en extinción, amenazado por unas condiciones laborales, en muchos casos precarias. Sería una lástima que lo que ahora es oficio, un oficio complejo y apasionante, acabara convertido en afición. De ahí que reclamemos visibilidad, no solo por ver nuestro nombre en cubiertas o reseñas, sino porque, como decía Dickens, un autor muy presente en la obra de Ali Smith, la oscuridad es barata. Larga vida a los libros i muchas gracias. Moltes gràcies. Gràcies, Magdalena Palmer. Pots recuperar. Gràcies, senyor Goicoechea. Pot baixar de l'escenari. I nosaltres seguim amb el nostre viatge literari amb unes quantes celebracions d'aniversari que tenim pendents de celebrar avui. Sabeu que anualment el Gremi d'Editors de Catalunya reconeix aquelles editorials associades que celebren anys, diguem-ne, bonics, anys rodons. És una manera de posar en valor la tasca i, sobretot, una paraula que està molt de moda i que citava abans en Patrici, aquesta resiliència d'un sector que té 500 anys d'història a Catalunya. Avui farem un reconeixement especial, per una banda, a les editorials Alpina i Edasa, que celebren 75 anys, i d'altra banda, a 3 editorials que celebren un quart de segle, com són Artigal Edicions, Edicions Llibreria Universitària i Cossetània Edicions. Per tant, anem per parts. Comencem fent referència als llibres publicats pel Josep Maria Artigal, editor, que ens presenten la metodologia que ha creat per aprendre idiomes, sobretot per als més petits, perquè aprenguin idiomes d'una forma a través de l'storytelling i per utilitzar la llengua des del primer moment. Una mena d'escenificació col·lectiva dels contes que, amb poc suport visual i sense gairebé veu de narrador, es representen i es verbalitzen tots els personatges de la narració. Aquest que veureu aquí és el nostre petit homenatge a la seva tasca. Doncs el Josep Maria Artigal, un aplaudiment per Artigal Edicions. Josep Maria Artigal, que és aquest que veieu a la foto de la bicicleta, rebrà aquest premi de la mà de la senyora Maria José Gálvez. Fem la foto de rigor. El fotògraf està ben posicionat. Podeu posar-vos una mica davant i tot per tenir una bona visió de la fotografia. I, òbviament, el senyor Josep Maria Artigal és editor i ànima d'aquest projecte que avui reconeixem i ara mateix té la paraula per parlar-nos. Molt bona nit a tothom. Aquest nen que veieu aquí sóc jo l'any 1954. La línia que veieu que travessa un camí de terra és la Meridiana. I al fons, desenfocat, no ho veieu bé,
hi ha el mar. Cada nit, quan la mare em portava a dormir, tancava el llum i tancava la porta, jo m'aixecava i m'anava fins a la finestra i mirava al mar les llums de les barques dels pescadors. Perquè jo volia esperar a veure si el pare arribava. El pare, amb uns amics, havia fundat una editorial. Després de treballar i sense cobrar un duro, es dedicava a fer llibres per canviar el món. I el nom que li van posar és Nova Terra. Als 13 anys vaig decidir que em faria mestre. Als 18 treballava amb nens i nenes de 3, 4 i 5 anys. I l'any 78, per primera vegada, vaig començar a treballar com a mestre de parvulari català per nens no catalanoparlants. Treballant, vaig aprendre 3 coses. Que explicar contes ensenya més llengua que escoltar contes. Que quan expliquem un conte, qui aprèn és qui l'explica, no qui l'escolta. La segona cosa que vaig aprendre és que només es pot explicar un conte si t'escolten. Si no hi ha ningú que t'escolta, no serveix de res. I la tercera cosa que vaig aprendre és que encara que jo sabia més llengua que el pare, la mare i els avis dels meus alumnes, els seus pares i els seus avis, especialment les àvies, escoltaven molt millor que jo. Això em va obligar a muntar un trencaclosques i a resoldre'l. Com els meus alumnes podien explicar un conte d'una llengua que no sabien o sabien molt poc. I com les àvies podien entendre el conte que explicaven els seus nets i netes d'una llengua que sabien poc. Vaig començar a treballar amb el català, després vaig treballar a Itàlia, a Finlàndia, a Alemanya, a Àustria, a Romania. A França he treballat amb els bretons, amb els occitans, amb els bascos. I a l'estat espanyol he treballat amb bascos, amb gallecs i amb tots els països catalans. Aquí heu vist coses en anglès, però els nens amb qui he treballat han après moltes més llengües. L'anglès és la llengua que han fet més coses. Quan vaig tenir tot això muntat, vaig dir, bueno, ho has d'explicar als mestres. Has de fer uns materials. I vaig anar a veure 2 editorials molt importants, estrangeres, de llengües, i no em van entendre. O jo vaig creure que no m'entenien. I aleshores vaig pensar, si el pare va ser capaç de muntar una editorial, tu també. I vaig fer una editorial molt petitona, que jo vaig pensar, faràs desastre. En un món en què cada vegada hi ha més Zares, més HBs, H&B, jo vaig decidir que aniria a les escoles, als llocs, que parlaria amb els mestres, que tindria en compte les llengües que treballava, els contextos, i faria un vestit a mida de cada lloc on jo treballava. Vaig aprendre que perquè els nens expliquessin llengües que no sabien, que expliquessin contes de llengües que no sabien, i les àvies ho entenguessin, jo els havia d'ensenyar a narrar, que si aprenien a narrar, les àvies els entendrien. 25 anys més tard de fer aquesta editorial, aquest nen que veieu aquí, en el tricicle, ha decidit que no jubilarà mai. Que la feina que fa li agrada molt. I sobretot que aquesta feina li ha retornat un present impressionant, impagable. Jo que faré aviat 70 anys, que sóc un vell xerraire insuportable, la meva feina em deixa anar a les escoles i ser escoltat. Vaig començar a parlar per vendre i he acabat venent per poder parlar, per ser escoltat.
El pare em va ensenyar, jo m'ho crec, que el món es canvia també des de les coses petites, discretes i gairebé secretes. I estic convençut que això és així. Estic convençut que les editorials petites, gairebé secretes, discretes, tenim un paper molt important per canviar el món, com feia el meu pare quan jo m'aixecava i anava a la finestra per esperar-lo veient les barques dels pescadors. Moltes gràcies al gremi, moltes gràcies al pare, moltes gràcies a tots i totes per haver-me escoltat. Moltes gràcies, Josep Maria. Thank you, merci beaucoup, grazie. Hem fet una petita immersió lingüística. Em sap greu ara perquè em toca fer de la dolenta de la pel·lícula, però és veritat que els discursos d'agraïment hauríem d'intentar no imitar el Patrici, insisteixo. Tu has marcat una tendència, has agafat el micro, bé, la idea és per agilitzar una mica la gala. Ens queden encara uns quants reconeixements i un premi final. Per tant, anem avançant, anem així una mica a concretar aniversaris, perquè n'hi ha un altre quart de segle que avui volem celebrar. En aquest cas, parlem d'edicions Llibreria Universitària. Sota el paraigües de l'empresa familiar que van crear els pares, els tres germans, la Marta, en Xavier i en David, els Beneyto, fa 25 anys van donar forma a una editorial que ha generat un ampli i variat catàleg de llibres on podríem destacar segurament la col·lecció de diccionaris d'idiomes, coproduccions de llibres sobretot d'animals, de cuina, d'automòbils, de manualitat, infantils en general, i sempre cuidant molt i molt la imatge i la maquetació, que és una mica marca de la casa. Aquest és el nostre homenatge. El Xavier Beneyto i el David Beneyto d'Edicions Llibreria Universitària recullen en aquest cas el premi de la mà de la senyora Assumpta Escarp. I ens posem aquí per fer la foto de rigor una mica. Felicitats a tots dos i crec que és el David que ens dirà unes paraules. Gràcies, Assumpta. Podeu tornar, Patricia, Assumpta, al vostre lloc del vagó i t'escoltem, David. Hola, bon vespre. Us parlo en nom de l'U perquè és com ens coneixen a nosaltres, més que la llibreria universitària, perquè la història també va canviant i va transformant. Però bueno, el primer que us diré és que no fem galetes. O sigui, l'U és una cosa de galetes i nosaltres no. L'U no és una altra cosa que l'abrejament d'Edicions Llibreria Universitària. Espera, que em trauré això, potser, no? Que és un nom bastant llarg que va començar perquè la llibreria que tenia el Xavier doncs, li va donar el nom a l'editorial i això va fer que ens anéssim trasladant des d'un món del llibre del text universitari a un tema més del llibre il·lustrat i de més. El Xavier, l'Anna, que està aquí també, i jo som els tres socis de l'editorial, tots tres nascuts dins del sector, doncs els pares els pares ja feien de distribuïdors i alguns avis també. Aquesta història va començar com el Xavier, que tenia la llibreria universitària al carrer Ibau,
de Barcelona, i un bon dia va decidir començar a publicar els llibres dels professors de la universitat que eren força a prop de la llibreria. Però aquestes primeres publicacions es venien pràcticament a la botiga pròpia i a les cooperatives de la universitat i poc més. Llavors es va decidir incloure els seus germans a la societat i mirar de decidir altres coses. A proposta meva, seguint el consell del pare, ens va agradar i el primer llibre que es va publicar, que no era un text universitari, va ser un manual de verbos ingleses. I aquesta sí que es va comercialitzar a través del canal de llibreries. I per no quedar encallats amb el llibre de text, l'any 2000 ens vàrem anar a la Fira de Frankfurt a veure què hi trobàvem. De possibles llibres per fer en vam veure molts, però res de definitiu que ens deixés convençut. Ja marxàvem de la fira amb un munt de catàlegs sota el braç, quan a l'últim moment vaig veure un llibre que em va cridar l'atenció i així va ser com va quedar els drets de publicar el Clàssic Cars. En castellà de l'editorial Mare, que era White Star, i vam iniciar una col·lecció de llibres il·lustrats. Val a dir que ens va ajudar un bon amic que s'apuntés a la iniciativa, l'Aldo Falabella, que llavors era gerent de la distribuïdora mexicana. I també va voler participar en la publicació del llibre i això ens va permetre poder imprimir una bona quantitat d'exemplars. D'aquí va vindre el fet del llibre universitari passa a l'1, perquè potser és més fàcil un anagrama curt que no un tema massa llarg. Des de llavors ens hem passat 25 anys i l'editorial ha anat creixent. S'han publicat llibres il·lustrats, però també s'han publicat llibres de cuina, diccionaris, llibres divulgatius, llibres infantils, perquè els llibres són per tothom, sigui quina sigui l'edat, raça, ideologia, cultura o credo. Sempre hi ha un llibre per qualsevol persona, lectora i no lectora. Doncs tothom té alguna afició, record, anhel, i sempre hi ha llibres per llegir. Per cada afició, per aprendre, per recordar o simplement per regalar. Des de les Torres Bessones, com heu pogut veure, des del World Trade Center, a la Barbie, del Manifest Comunista a la Bíblia, dels primers cotxes de la Fórmula 1, de Van Gogh a Banksy, del turc al coreà, de l'aprenentatge de l'anglès a l'aprenentatge a reciclar, dels llibres de nadons al Kama Sutra, de croquetes a sushi, d'avions a vaixells, de motos, passant per viatges i com som de Barcelona, no podia faltar el llibre de curiositats de Barcelona i també de Catalunya, terra d'acollida, d'entre d'altres dels nostres avis, de la mateixa manera que esperem que els lectors i no tan lectors segueixin acollint els nostres llibres, que per nosaltres no deixen de ser part del nostre llegat. Això és l'1, una petita família que treballa unida per crear petites joies assequibles. Ja veieu que aquest l'1 no són galetes, però tant de bo que els llibres fossin tan consumits com les galetes. Gràcies per deixar-nos compartir aquesta celebració. Gràcies a vosaltres, gràcies David, gràcies Xavier. Podeu tornar al vostre lloc. Continuem celebrant aniversaris. Ara anem amb el tercer, diguem-ne, quart de segle per celebrar. La nostra propera parada d'aquest viatge és a Valls, concretament, on té la seu Cossetània Edicions, creada ara fa també 25 anys. Una editorial generalista que edita un centenar de títols l'any i compta amb un catàleg en total de 1.200 títols, repartits en una quarantena de col·leccions, diria, que fan referència a excursionisme, turisme, cuina, natura, cultura popular, esports i a narrativa i a assaig, entre altres temàtiques. Vaja, que ho toquen tot. Ells són així. Anys que celebrem amb el Josep Maria Oliver i el Jordi Ferrer, fundadors de l'editorial, que reben aquest reconeixement de la mà del senyor Jordi Foz. Si us avanceu potser una miqueta més, podrem tenir un millor tir de fotografia.
Moltes gràcies, doncs, Jordi. Em sembla que ets tu que ens dirigiràs unes paraules d'agraïment. Bé, bona tarda, intentaré ser molt breu. Bé, malgrat que en el vídeo semblava que ens baralléssim el Josep Maria i jo, sí que ens barallarem amb els castells, perquè ell és de la Colla Joves i jo soc de la Colla Vella. Però la prova que no ens barallem és que portem 25 anys junts en aquest projecte de Cossetània Edicions. I bé, i contents del recorregut fet i contents d'avui en terra dels laietans, doncs els cossetans recollir un guardó pel nostre 25è aniversari. I en tot cas, també contents perquè em sembla que en aquest temps hem fet una aportació important al que és l'edició del llibre en català, que mai és fàcil, amb temàtiques on ens hi hem sentit molt còmodes, com aquí s'ha explicat, i res més que agrair a tota la gent que durant aquests 25 anys ens han ajudat i ens han acompanyat i ens han donat suport, des de, evidentment, els autors, autores, fins als lectors i lectores que al fi i al cap són els destinataris dels nostres llibres. Res més i moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, Jordi. Gràcies per tots aquests llibres publicats. Ara continuem aquest viatge en clau d'aniversaris, però si ara parlàvem d'un quart de segle, ara ja ens posem a parlar de 3 quarts de segle de vida de diverses editorials. Seguim amb el viatge i ara la propera parada és Granollers. Allà és on té la seu l'editorial Alpina, especialitzada en cartografia i guies de muntanya, i podríem dir que són fins i tot pioners en publicacions de caràcter excursionista. Són ja 75 anys que continuen entossudits en aquest procés, que és un procés molt minuciós i precís de realitzar mapes, cartografies, guies i fidels amb el seu compromís amb la cultura i amb el territori. Aquesta és la seva tasca. Doncs el Martí Nadal, director de l'editorial Alpina, rep el premi enguany de la mà de la senyora Maria José Gálvez per celebrar tots aquests anys de rutes, guies, excursions i paisatges. Martí, tens la paraula quan vulguis. Bon vespre a tothom. Moltíssimes gràcies per aquest reconeixement. Moltes felicitats a tots els companys, especialment també a Cossetània, amb qui compartim projectes ja fa uns quants anys. I res, esperem seguir fent camí amb tots vosaltres molts anys més. I si em permeteu, jo també seré molt breu, però vull llegir-vos 4 paraules dels que formem part de l'equip de l'editorial Alpina, que són a butaques però també haurien d'estar aquí dalt. Mireu, fer mapes sorgeix de la inquietud d'explorar nous territoris i indrets, resseguint les línies infinites de les seves muntanyes, els camins, els paratges, els rius i rieres, i la petjada inexorable de l'home, per finalment representar-ho tot en un tros de paper. A l'editorial Alpina hem fet i seguim fent mapes i estem orgullosos d'haver contribuït a posar llum a la penombra, a donar sentit al relleu que ens envolta i d'haver guiat generacions d'excursionistes i entitats que ens han fet confiança i a qui devem gran part del nostre èxit. Fruit d'una tasca humil, sense pretensions, però honesta, els mapes de l'Alpina compleixen 75 anys,
una nimietat comparada amb l'edat de les nostres muntanyes, però temps suficient perquè hagin deixat la seva petjada. Com tots els històrics, l'origen de l'editorial, l'any 1946, no té res a veure amb el moment actual. Entremig s'han viscut revolucions i canvis impensables que han sacsejat la manera de viure, de pensar i de relacionar-nos. Però la nostra curiositat i l'essència que ens fa moure i que ens empeny a obrir nous horitzons encara es manté viva. Som hereus d'una època en la que més que mai ho tenim tot a tocar. Ho tenim tot a l'abast, en què la immediatesa sovint no ens deixa aturar-nos, però encara tenim la llibertat i el dret de poder triar cap a on volem dirigir els nostres passos sense clitxers ni rutes preestablertes. Els mapes, com els llibres, són sinònim de llibertat, de somnis fets realitat i de coneixement. Són generosos. Llarga vida als mapes i als llibres. I moltes gràcies a tots. Moltes gràcies per aquestes paraules. Seguim amb aniversaris, un altre 3/4 de segle. Podríem dir que l'editorial que felicitem ara és l'editorial amb més història. EDASA és l'acrònim de l'editora i distribuïdora hispanoamericana S.A. i amb seu actualment a Barcelona, de fet, va néixer a l'exili el desembre del 1946 de la mà de l'Antonio López Llausàs. En tot aquest temps, EDASA podem dir que s'ha convertit en un referent del món editorial per dues raons fonamentals. Bàsicament per els seus més de 15 premis Nobel publicats al llarg de la història i també per les seves col·leccions de gran prestigi i gran trajectòria. A més, sens dubte, diria que ha estat i continua estant un pont entre els dos continents, entre un estat espanyol i una Llatinoamèrica, que és on va començar tot aquest projecte. Per això avui, per aquests 75 anys, els retem homenatge. Doncs el premi el recollirà el president d'EDASA, el Daniel Fernández, i el lliurarà el senyor Jordi Martí. Endavant amb el premi i amb la fotografia. Prenem posicions potser més endavant. Escolteu, potser prenem posicions més endavant de l'escenari. Vaig fent de coreògraf i de la performativitat. Gràcies, Patrici, gràcies, Jordi. Podeu recuperar els llocs al vagó. Daniel, tens la paraula. Daniel, la confiança fa fàcil, ja ho sabem, ja ens coneixem. Tens la paraula, però una estoneta. Sí, però això és com el CO2 i el Jordi Ferrer, que és amic, m'ha dit que em passava part dels seus minuts. Vull dir que ho farem... Bé, en última instància, gràcies, bona tarda, gràcies per haver vingut. I bé, què els hi he de dir? S'atribueix al Camilo José Cela allò de que en Espanya resistir és vencer, a Catalunya també. I hem fet 75 anys, és el seu moment de dir, home, doncs no ho sembla, es conserva prou bé, però clar, els ha fet l'editorial, jo no. Jo, de totes maneres, també estic d'aniversari, perquè l'estiu passat vaig fer un quart de segle, de 25 anys que estic vinculat. I per mi és un privilegi. En 75 anys, en 3/4 de segle, 3/4 és una bona mida, és la mida de les ampolles de vi, de les ampolles de licor més habituals, doncs han passat moltes persones per l'editorial, moltes han sigut clarament molt rellevants, sovint imprescindibles, però el que passa amb els anys justament és això, que si els vas fent, simplement la força del dia va atrapant-te. Llavors, per això, espero que em disculpin els col·legues que encara treballen amb nosaltres i tots els que van passar per l'editorial i que no faci la llarga llista que, d'altra banda, suposa que hem publicat més de 6.000 títols i
per si no teníem prou feina, també tenim un aniversari més, que és que vam comprar, just abans de la gran crisi del 2008, la que diem del 2008, doncs un parell d'anys abans vam comprar Castàlia, que és una editorial de filologia. Hi havia algú, com jo mateix, que creia que la filologia tenia futur i vam comprar una editorial d'edicions filològiques amb la qual alguns filòlegs ens havien format. Vull dir que d'alguna manera, perquè aquesta editorial va començar a existir primer a València, després a Madrid, també l'any 46, doncs també tenim un doble aniversari per fer. I és inevitable, quan es parla d'EDASA, no podem fer la llista de tothom, però sota aquest acrònim FAIXUC, editora i distribuïdora hispanoamericana Societat Anònima, com ens recordava l'Anna Pérez Pagès, doncs hi ha una persona, un editor, l'Antoni López Llausàs. L'Antoni López Llausàs ve d'una nissaga d'editors, és un home al que aquest país, el nostre, em refereixo a Catalunya en aquest moment, li deu un homenatge que encara no s'ha produït, amb el Joan Solà, que era bon amic, ho havíem dit moltes vegades, va ser el mecenes, el protector i el motiu pel qual molts dels que teníem el Diccionari Fabra el teníem en edició d'EDASA, va ser l'home que va crear la Catalònia, va estar absolutament vinculat en el seu dia als quadres blaus i a l'Avenç i venia d'una família d'impressors. I explico ràpidament per què apareix EDASA a la seva vida. És a dir, aquest home, quan ja té 50 anys, vull dir que no és una jove promesa, per dir-ho d'alguna manera, doncs, entre altres coses, s'involucra en l'edició del Bé Negre. I el Bé Negre, el setmanari satíric, que dirigia Josep Maria Planes, que era el seu amic, el Josep Maria Planes acaba assassinat per un escamot de pistolers de la FAI. Van ser els de la FAI, però s'ha de dir que Estat Català també el tenia, els escamots d'Estat Català també el tenien en el seu punt de mira, mai millor dit. Llavors López Llausàs ha vist com maten el seu amic, que l'humor ha desaparegut d'aquest país nostre, i se'n va. Fuig del país, primer se'n va a París amb la família i després acaba a Buenos Aires. A Buenos Aires acabarà treballant a l'editorial sud-americana i com a bon editor català, al cap d'un temps, aconsegueix que l'editorial sud-americana sigui seva. L'any 45 li apareixen altre cop uniformes a la seva vida, arriba al poder Perón i llavors torna a Espanya i el 24 de desembre del 1946 institueix l'escriptura d'EDASA. I és veritat que des de llavors hem sigut un pont d'anada i tornada i ha sigut un pont també curiós perquè dels 4 fills que va tenir el López Llausàs, els 4 li van morir en vida d'ell i el primogènit, el Jordi o el Jorge, com vulguin, perquè era mig català, mig argentí, li va donar temps a fer 6 fills, però va morir quan ell ja pràcticament tenia 80 anys i va agafar les regnes de l'editorial i les va agafar amb una neta, la Glòria López Llobet, que és la meva sòcia, que la tenim a l'editorial argentina encara, i que ella tenia 14 anys quan va començar i un uniforme de monges, i l'avi li va dir a les monges, la nena a partir d'ara vindrà a l'escola als matins, però a les tardes es dedicarà a venir a l'editorial. És la petita història familiar, jo ja els hi deia, orgullós d'estar aquí i de formar part d'aquesta editorial, una mica avergonyit que em toqui representar aquesta llarga processó de gens que ha passat i també d'autors, i després, com a lliçó pels joves, perquè ara els que tenim anys hem de fer-ho, ja hem vist que amb el Martí d'Alpina coincidim amb el pentinat. Deu ser veritat que després de 3/4 de segle tots calvos. I una cosa més, que és que compartim una altra coseta, que és que Alpina sempre ha tingut, jo havia fet excursions, havia tingut mapes de l'Alpina, sempre ha tingut l'emblema d'una flor de les neus, d'una Edelweiss. I EDASA té aquest arbret que ens va dissenyar el pare del Daniel Gerald Miracle, el Ricard Gerald Miracle, un dels grans dissenyadors gràfics diguem-ne d'abans de la guerra, per dir-ho d'alguna manera, però també de la postguerra immediata, i jo crec que aquest arbret és una llavor que ha germinat i aspirem a continuar vius perquè, direm el tòpic, el millor està per venir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel. Pots tornar al teu vagó de primera classe. I gràcies per tot aquest context històric i aquesta anècdota que ens has donat. Ara, un petit interludi musical, deixem que callin una estona les paraules
i que prengui protagonisme a les cordes del violí, perquè ja estem passats al que seria l'equador, estem encarant recta final, per tant, una mica de música i acabem amb 2 mencions més. Un aplaudiment per la Irene Jodar. Gràcies, Irene. Un plaer estar aquí acompanyada de la teva música, de l'escenari. I ara, com us deia, hem passat l'equador d'aquest viatge i ara arriba un moment molt especial, diria. És el 26è Memorial Fernando Lara, que atorga la Cambra del Llibre de Catalunya des de l'any 1995. Un reconeixement a un jove empresari, empresària, una nova iniciativa empresarial del sector, i és un premi que, com el nom indica, ret homenatge a Fernando Lara Bosch, reconegut editor i president, de fet, va ser de la Cambra del Llibre de Catalunya entre els anys 1987 i 1994 i que, malauradament, va morir l'agost del 1995 en un accident de trànsit quan tenia només 39 anys. Per tant, en homenatge a ell es lliura aquest premi, aquest memorial, que enguany serà pel Genet Blau, una llibreria especialitzada en literatura infantil i juvenil, en àlbums il·lustrats per a tota la família, que l'any 2000 va obrir les seves portes al casc antic de Lleida i aquest estiu del 2021 ho ha fet a la ciutat de Barcelona, aquí al barri de Gràcia. Així hem intentat resumir el seu tarannà. I per què està en perill la Terra? Anem a veure. Uau, perquè la Terra l'hauríem de cuidar una mica més del que cuidem. Vet aquí un gos, vet aquí un gat i aquesta història s'ha acabat. Doncs aquí la veieu, la Merche París, llibretera i fundadora de la llibreria Genet Blau, rep el premi de la mà de la senyora Assumpta Escarp. Merche, tot teu. Hola, molt bona tarda a tothom. Venint cap aquí pensava què us puc explicar perquè us feu una idea de qui hi ha darrere del Genet Blau i de Mosaics Llibres, que és una petita editorial també. Aleshores us podria dir que des de petita somiava en ser editora o llibretera. Fins i tot potser us ho podríeu arribar a creure, però no, aquesta no és la meva història. La meva història és que quan jo era petita volia ser pagesa o bé metgessa. Pagesa imagino que per seguir la tradició familiar i perquè m'embogeix l'olor a terra mullada. I metgessa perquè estava fascinada pel consultori del metge del meu poble. El metge, el senyor Camps, resulta que ens mirava els pacients amb molt deteniment, amb detall i sobretot escoltava moltíssim. I abans de dir qualsevol diagnòstic,
Consultava un volum gruixut que tenia sobre la taula, enquadernat de pell amb una filigrana daurada. I jo allà vaig creure que entre les pàgines hi havia la solució a tots els mals. Vist ara, passat els anys, resulta que ni pagesa ni metgessa. Per tant, podria dir que el meu somni d'infantesa està incomplet. Però si m'hi esforço, m'adono que els editors també sembrem a l'hivern per recollir a la primavera i que les llibreteres, les bones llibreteres, aquest ofici que tot jo estic aprenent, doncs han d'escoltar molt i moltíssim abans de fer una bona prescripció literària. Per tant, gràcies a aquella nana que volia ser pagesa o metgessa, he acabat esdevenint editora i llibretera. I parlant de gràcies, gràcies a tota la gent que m'ha donat l'oportunitat d'estar aquí, des del primer client que va entrar a la llibreria, que ara segur que és més que un client, fins a tota la gent del sector, la Cambra del Llibre, que realment, això no sé si queda molt bé de dir-ho, però en aquest moment soc la llibretera editora més feliç del país, perquè m'ho he fet molt feliç donant aquest premi. I després, sobretot, gràcies al Rafel, la Maia i la Lara, que vosaltres sí que sou el motor autèntic del Genet Blau i Mosaics Llibres. Visca la nostra llengua i visca els llibres. Merche, moltes gràcies. Moltes gràcies. Mira, que m'agafen ganes de tornar a ser petita perquè em facis de contacontes i que em tornis a portar en aquests viatges literaris de quan érem ben petites. Arribem al moment gairebé final, culminant d'aquesta nit. Estem a punt d'arribar a destí i és el moment del Premi Atlàntida. Des de la primera convocatòria de la nit de l'edició, això era l'any 1986, el Premi Atlàntida bàsicament el que ha fet és premiar reconegudes personalitats per la seva contribució al foment de la lectura i al món del llibre, per el seu compromís en la promoció i en la defensa del valor de la cultura i també de la propietat intel·lectual. Entre els premiats trobem personalitats, perquè ens en feu una idea, com Václav Havel, Jacques Santer, Vivian Redding, Fabià Estapé, José Manuel Blecua, Javier Solana, Jordi Savall, Joan Manuel Serrat, Jaume Plensa, Isabel Coixet, Jordi Raldi, Lluís Pasqual, Carme Riera o les 3 llibreries més antigues de Catalunya, entre molts d'altres. El jurat d'aquest Premi Atlàntida consta de 17 membres en total, està integrat per editors i periodistes de les capçaleres dels diaris que tenen bàsicament edició impresa a Catalunya, i el jurat està presidit pel Patrici Tixis, que és el president del Gremi d'Editors. Abans, però, de fer el lliurament del Premi Atlàntida, que, vaja, no és cap sorpresa perquè ja el teniu aquí, però sí que és sorpresa o sí que tenim ganes de veure què diu sobre el tricicle i sobre el seu paper en el món de la distribució cultural i literària, el nostre glossador d'avui. Per tant, convido a pujar a escena a l'escriptor Eduardo Mendoza, que tenim aquí entre nosaltres. Eduardo, vine cap aquí. Un aplaudiment per l'Eduardo. L'Eduardo, bàsicament, el que farà, com a home de lletres que és posar paraules per glossar la trajectòria d'una gent que amb 40 anys i sense ni una sola paraula han configurat tota la seva carrera. Eduardo, què tal? Benvingut. El faristol és tot teu i explica'ns la teva mirada sobre el tricicle. Gràcies. Bona nit. No seré breu perquè no m'agrada cridar l'atenció. En primer lloc, he de dir que és per mi un honor i sobretot un plaer fer la glossa d'uns artistes que admiro i d'uns amics que m'estimo entranyablement. També he de dir que no sé què vol dir la paraula glossa. Crec que el que hauria de fer és presentar i dir què és i què fa el tricicle. Jo crec que a aquestes alçades qui no sap què és el tricicle més val que ho deixi córrer perquè ja ha fet tard. El tricicle és un grup integrat per 3 artistes que tots coneixem, Joan Gràcia, Carles Sans, Paco Mir,
cadascú d'ells té, a part de la seva actuació en el tricicle, un ventall d'activitats en el món de l'espectacle, de l'escriptura, però els tres junts fan un grup que es diu el Tricicle. Com que han anunciat que es retiren, hauria de parlar d'ells en temps passat. Era un grup, però com que el Tricicle forma part de la meva vida i de la vida de tots nosaltres, jo continuaré parlant del Tricicle en present. El Tricicle va començar a principis de la dècada dels anys dels 80 del segle passat, porta, per tant, 4 dècades sobre l'escenari i ha coincidit en un moment, jo crec, va començar en un moment esplendorós de l'humor escènic. És l'època de, més o menys, de Monty Python, de Lelutier, de Mr. Bean, de Benny Hill i del Tricicle. Si hagués d'explicar què és el Tricicle, realment no sabria molt bé com fer-ho. Quan jo estudiava filosofia, no s'espantin perquè ho vaig deixar de seguida, perquè no entenia res, però vaig començar a estudiar filosofia. Recordo una frase que em va agradar molt de Sant Agustí, que deia: quan em pregunten què és el temps, no ho sé, però si no m'ho pregunten sí que ho sé. Amb el Tricicle em passa una mica el mateix. Per tant, em limitaré a dir només 2 coses. El Tricicle és fonamentalment un grup que fa un espectacle teatral. Es pot veure molts gags, han fet també televisió, han fet unes sèries molt divertides i ara es poden veure gags fantàstics, divertidíssims, per online, per YouTube, la televisió, etc. Però no és el mateix. El Tricicle és un espectacle de teatre. S'ha de veure en directe. I no només això, sinó que s'ha de veure des del començament fins al final, perquè cada gag és molt divertit, però forma part d'una cadena que té un fil conductor i és un espectacle amb un discurs. És possible que, sobretot al començament, quan eren poc coneguts, algun aficionat al teatre, com jo mateix, pensés, què és el Tricicle? Uns mims, no sé si això dels mims, uns pallassos, no sé, a mi això dels pallassos no. Però, com que tothom en parla, aniré a veure un espectacle del Tricicle. I seu, i comença, i quina poca soltada, ja ho deia jo. I el segon gag i el tercer gag ja comença un somriure i a poc les seves defenses van caient i de seguida queda completament derrotat. I amb això no solament s'ho passa molt bé, sinó que recupera una innocència que no sabia que tenia. Aquesta és la segona cosa que volia dir. La primera cosa que volia dir és que el Tricicle és bo perquè és bo i perquè ens ha fet millors a nosaltres. Moltes gràcies. Ja podeu pujar. Moltes gràcies, Eduardo. Moltes gràcies per les teves paraules. I nosaltres hem de dir ara que, tenint en compte que és evident que els triciclos han de pujar a l'escenari, que vagin pujant el Carles, el Joan, el Paco, i els hi entraran els premis. Veniu cap aquí, nois, i entreguen aquests guardons al Jordi Fot, al Jordi Martí i la Maria José Gálvez. Avui tenim un repartidor per premiat. Vingueu cap aquí, nois. Té tela la cosa, que es dissolen com a companyia i tot i així guanyen un premi. Triciclos, endavant, benvinguts. Felicitats, moltes felicitats tots tres. Un aplaudiment, Premi Atlàntida 2021 pel Tricicle. Vinga, va, una fotografia de rigor.
Molt bé, doncs va, crec que pren la paraula el Paco Mir, en nom dels triciclos, sentirem la veu als reis de l'humor sense paraules. Gràcies. Que bonics. Felicitats a tots els premiats. Gràcies al nostre glossador. I començo a llegir el discurs que hem preparat. En primer lloc, gràcies per un premi que, quan ens ho van comunicar, simultàniament ens va alegrar i amoïnar. Ens va alegrar perquè sempre està bé que et donin un premi i ens va amoïnar perquè sabíem que el premi obligava a fer un discurs, però no un discurs qualsevol, no. Un discurs davant del Gremi d'Editors de Catalunya. Un gremi on el més important, ja ho sabeu, és causar bona impressió. Com som gent de poques paraules, per evitar trencar la bona imatge que ens havia portat a guanyar aquest premi, del que estem molt agraïts, vam estar temptats de rebutjar-lo argumentant qualsevol de les excuses que ens facilita la situació típica i ja crònica que estem vivint. Gràcies, però és que estem a la UCI, estem molt dèbils, no tenim forces per res, no podríem ni aixecar el premi. Però finalment va imperar el seny i vam decidir dues coses. Que premis com aquest no es poden rebutjar, moltes gràcies un altre cop, i que el mal tràngol d'intentar causar una bona impressió el decidiríem a sorts. Com veieu, el Carles i el Joan van tenir més sort. Així que em toca a mi parlar de la meva relació amb el món editorial, cosa que faré amb molta il·lusió perquè, regirant els meus records, he trobat que no estic tan lluny del gremi que avui ens premia. Moltes gràcies un altre cop. Perquè un dels regals de Reis que més il·lusió em va fer de petit va ser un kit d'impressió, amb la seva caixa de composició i les seves regletes on ficava unes lletres de cautxo molt petites per fer uns textos que s'avançaven a la moda dels 40 caràcters de Twitter. Era tota una feinada. Havia de composar el text, retallar el paper per adaptar-lo a la mida de la impressió, pressionar el tampó, ni poc ni massa, ni poc perquè les lletres quedaven esvaïdes, ni massa perquè el paper quedava tacat pels marges, tornar a retallar paper, tornar a imprimir, llançar-ho tot, tornar a retallar paper, tornar a imprimir, una feinada. Les tirades, això sí, no eren molt llargues. El màxim que vaig tirar van ser 50 targetes de visita pel meu pare. Mireu si eren maques, que mai va trobar ningú prou important per donar-li una. A banda de la meva feina com a editor, la meva infantesa va estar ocupada amb la lectura gràcies a una biblioteca familiar on destacaven dues col·leccions d'aventures exòtiques d'un alemany que mai havia sortit d'Alemanya, Karl May. Es deien Por tierras del profeta i les aventures de Old Shatterhand i Winnetou. Totes dues m'encantaven i segurament van alimentar la vena aventurera que m'ha portat a perdre'm per diferents continents. Fa uns anys, de casualitat, vaig descobrir que aquestes dues col·leccions també eren les preferides d'en Hitler, que és una dada de la qual no cal treure cap conclusió. A Karl May li acompanyava la col·lecció original de Tarzan, que també estava molt bé, i la joia de la corona de la biblioteca, una col·lecció de literatura humorística que es deia El monigote de papel, que és, sens dubte, l'arrel de la meva formació en el món de l'humor. Allà vaig conèixer Waterhouse, Joan Butler, Noel Coward, Chesterton, Noel Clarasó, amics per tota la vida. Van ser 3 col·leccions que em van obrir les portes de la lectura i són 3 col·leccions que encara m'acompanyen de casa en casa. La biblioteca familiar estava molt bé, hi havia moltíssimes coses més, però encara era millor la biblioteca del poble on passava totes les vacances, Sitges. Una biblioteca casolana controlada per una funcionària, la senyoreta Remei, que complia al peu de la lletra tots els requisits per ser una bibliotecària de llibre. Vestit negre, cabell recollit, mirada inquisidora per sobre d'unes ulleres ínfimes i un amor incondicional per totes les fitxes dels llibres que cuidava. Als 13 anys em vaig fer autor. Després d'un estiu en què les visites a la biblioteca van passar a un segon pla, en benefici d'una incipient vida social, vaig escriure en un quadern d'espiral el meu primer llibre, Com tratar a les mujeres. Un llibre que, malauradament, o potser afortunadament, es va perdre. Als 16 anys, amb 2 amics de classe, vam escriure, dibuixar i editar un únic exemplar d'una revista satírica, On de vas, que va passar de mà en mà per tot el curs. L'èxit ens va animar a fer-nos editors i del segon número, escrit i dibuixat sobre fulles de ciclostil, van fer una astronòmica tirada de 100 exemplars que ens van treure de les mans pel mòdic preu de 5 pessetes. El dia següent, a punt de fer una segona edició, van ser cridats al despatx del director i no va ser precisament per ser felicitats. Tot el contrari, el fastigós pare Martí volia fer allò que estava tan de moda en aquella època, segrestar la revista. Volia que li donéssim els 100 números sota l'amenaça de l'expulsió, però érem editors valents, i ens van negar a fer el que ens demanava. El fastigós pare Martí es va posar de color grana, les mans aferrades a la taula que vibrava per la tensió, les ulleres entelant-se, que les torneu, i nosaltres que no, i que ell que sí, i nosaltres que no, que sí, que no. I va ser que no. Ni van tornar a les revistes ni es van expulsar. Als 17 vaig il·lustrar, maquetar i editar Consuelo, un llibre de poesia d'un amic de Sitges, Perico Mercader, dedicat a la seva nòvia, Consuelo, del que, segons l'interessa, em sembla que encara tinc uns quants exemplars a casa de la meva mare. Als 18 anys vaig començar a dibuixar el TVO, on vaig conèixer en primera persona
el modus operandi del seu editor i propietari, el senyor Vinyes, que en realitat eren dos, ell i el seu perruquí. Primer, els havies de presentar un esborrall a llapis de la pàgina, se'l llegien pausadament i feien algun comentari del tipus «Miri, en lloc de mermelada de fresa, posi millor mermelada de frambuesa». El segon pas era presentar la pàgina passada tinta, però amb el text encara a llapis. Se la llegien pausadament i feien algun comentari del tipus «Miri, en lloc de mermelada de frambuesa, posi millor mermelada de naranja, que fa com més gràcia». El tercer pas era presentar la pàgina amb el text passat a tinta. Se la llegien pausadament i deien «Miri, sap què? En lloc de mermelada de naranja, posi millor mermelada de fresa, que quedarà millor». Llavors havies de retallar un paperet per tapa de naranja i tornar a escriure pressa. Paciència. Però aquesta tirania de l'editor va durar molt poc. Per aquella època el TVO estava tan malament, pràcticament només publicava refritos dels autors de tota la vida, que l'editor va deixar que els joves de la redacció provessin coses noves. Els joves de la redacció eren en Josep Maria Sirvent, els germans Terrats i jo mateix, i van revolucionar una mica el TVO creant El Habichuelo, unes pàgines especials que més endavant es van convertir en números mensuals que ens obligaven a passar nits senceres treballant a la redacció. Treballaven tant que li van dir al director que no tenien temps de presentar-li esborralls i que confiés en nosaltres. I va confiar. Un nou estil d'humor es va apoderar del TVO i amb aquest canvi van venir altres canvis, com trencar amb la tradició de que l'editor es quedés amb els originals o aconseguir que els de la impremta, només posant una mica de ganes, imprimissin amb més colors del que estaven acostumats. Totes aquestes innovacions no van salvar el TVO, però sí que ens va obrir la porta de El Jueves, una revista on amb el nom de 4,4, que no pot ser més d'editor, vam treballar gairebé 20 anys fent una pàgina que es deia El Miércoles Mercado i que per si mateixa era una peça d'edició ja que contenia més de 20 acudits encaixats com un puzzle. Amb els de 4 també van ser directors d'una revista que es deia H2O, que és la fórmula de l'aigua beneïda. I també ens van autoeditar un llibre amb una selecció d'acudits del Miércoles Mercado que va tenir la sort que tenen la majoria dels llibres autoeditats. Si a algú li interessa, un exemplar que m'ho digui, que encara tinc unes quantes caixes a casa de la meva mare. Per aquella època jo ja era tricicle i no parava de viatjar de ciutat en ciutat. D'aquella època és la frase d'una nòvia que va agafar una de les meves maletes. «Però què lleves aquí? Piedres?» No eren pedres, eren llibres. Sempre més dels que podia tenir temps de llegir i sempre més dels que havien sortit de casa, perquè són dels que els agrada comprar llibres pel simple plaer de tenir-los a la vista. Llibres de tota mena, llibres. Llibres que amb el temps han completat la col·lecció del Monigote de paper i llibres que han creat una petita col·lecció de primeres edicions de l'altra generació del 27, la dels humoristes, la de Neville, Miura, Tono, Jardiel, Gómez de la Serna. I amb Tricicle també hem estat editors. Van publicar el llibre que el protagonista d'Entre Tres intentava escriure durant tota la funció, El misteri de Joe Ryan. Era una edició que imitava les col·leccions de novel·la negra francesa i que constava només de 3 paraules, capítol 1 i fi. I amb Tricicle també hem publicat 2 llibres. Estem penjats, una recopilació d'esquetxos de la sèrie Dinamita i una enciclopèdia, Tricicle de la Z a la A, de la que si algú té interès també podríem trobar algun exemplar a casa de la meva mare. Jo pel meu compte he publicat teatre, un diari novel·lat, llibres infantils, un llibre-joc que permetia crear 9 milions de contes diferents, he guanyat el Premi Apel·les Mestres d'àlbum il·lustrat i m'he autopublicat 3 llibres de còmics que no ocupen cap lloc a casa de la meva mare perquè, de tots se n'aprèn, són dels que s'imprimeixen per encàrrec. O sigui que, per no ser editor, Déu-n'hi-do la de coses que he fet dins del món de l'edició. Tantes que ben bé es podria dir que soc, com tots els editors, un addicte a l'edició, un malalt, perquè s'ha d'estar una mica malalt per ser editor, una feina que no pot sortir de cap lloc que no sigui el de la vocació més estricta. Així que, com a addicte que som, m'acomiado en nom de tots 3, com fan els addictes a les pel·lícules. Bona nit, som el Tricicle i som editors. I moltes gràcies pel premi. Qui ho havia de dir? No sabia pas jo que tenies aquest passat del món editorial i quina santa paciència la teva mare fent de magatzem a casa seva de tots els seus trastos. Escolteu, estem acabant ja, això és la recta final i de fet abans de fer el comiat definitiu el que farem és una foto de família. Per tant, vosaltres 3 no us moveu d'aquí i convido a tots els que ocupeu els vagons ara sí a fer una mica de composició de lloc per fer la foto de família. En farem 2 de fotos de família, aquesta vindria a ser la primera, per tant, anem-nos col·locant aquí, a veure com ho podem fer això, el fotògraf que ens doni directrius per veure com ho encabim, tot plegat. Posem-nos més endavant. Jordi, no sé, per aquí. Aquí esteu, Patrici, tu organitza aquí una mica premiats i donadors de premis. Foto de família de
tots els reconeguts i premiats aquesta nit i dels que heu lliurat premi, a veure que se'ns vegi només de menys a tots. Acabem el viatge, anem arribant a destí. M'agradaria acabar recordant les paraules mentre fem la foto de Fernando Pessoa, quan diu que els viatges no són viatges, sinó que els viatges són els viatgers, perquè no veiem el que veiem, sinó que veiem el que som. O sigui que gràcies a tots vosaltres per ser-hi avui i també a vosaltres. De fet, per acabar, entre la gent que hi ha a platea, vull convidar a pujar a fer una segona fotografia als companys del món editorial que representen diversos gremis del sector. Per tant, començaré a demanar que pugi a l'escenari el Joan Sala, president de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, la Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters, el Joan Nogués, president del Gremi d'Arts Gràfiques, el Pep Amargant, vicepresident del Gremi de Distribuïdors, el David Castillo, president de l'Associació Col·legial d'Escriptors, i el Gabriel Ormaechea, secretari del jurat del Premi Àngel Crespo. Amb ells acabarem de fer aquesta foto final definitiva. Patrici, tindrem tota l'estructura total. I el Lluís Sandrera, que és president de l'Associació de Literatura Infantil i Juvenil. Em demanen que pugi també el Lluís Sandrera, et veiem per aquí. Vinga, doncs. Felicitats als premiats, gràcies a tothom. Jo vull dir una cosa, abans de l'aplaudiment final, que jo crec que se'l mereixen molt. Hi ha una cosa que és donar-vos les gràcies a ells per ser-hi i també a vosaltres. Veig moltes cares entre el públic, molta gent coneguda, i és gràcies per ser-hi avui aquí, però gràcies per ser-hi cada dia. Gràcies per estar hores davant del vostre ordinador, a l'oficina, al taller, a la llibreria. Gràcies per les hores sense dormir, per les paraules buscades, per convertir la vostra passió, bàsicament, en fer una cosa intel·ligible i llegible que ens arriba editada a través d'aquestes paraules. Fem la foto final, us anava a desitjar a tots, a vosaltres, als que sou a l'escenari, a vosaltres, els que sou a platea, un bon Nadal, però mira, igual us desitjo millor una bona campanya de Nadal, que ja són aquestes dates, i sobretot que la força de la feina ben feta us acompanyi aquest 2022 que estem a punt de començar. Molt bona nit i moltes gràcies a tothom per ser-hi avui. Thank you.